tal com l'entenem ara, l'economia és un invent del segle XVIII, tal com l'entenem ara. És a dir, és un invent que es produeix per organitzar l'activitat econòmica en el moment en què es descobreixen els recursos energètics fòssils, carbó primer i petroli després, i es comença realment a poder aplicar aquesta força a la màquina que facilita el treball, per entendre's. No? Però mentalment no fan una evolució paral·lela en termes conceptuals. Mira, hi ha un gran salt tecnològic i un paupèrrim salt conceptual. I en el fons el que es fa és explotar la mentalitat del segle XVIII, simplement que s'ha descobert una nova font a explotar. És a dir, el caçador recol·lector eolític ha trobat una altra cosa, que són els jaciments fòssils, però es funciona amb la mateixa mentalitat. La disfunció que això ha generat, doble, per una banda la contaminació, però per altra banda l'esgotament d'aquest recurs, ens porta a la crisi actual i a l'emergència, doncs això que en diem sostenibilisme, que té moltes lectures, perquè per molts senzillament és una versió actualitzada de l'ambientalisme, però per d'altres, jo mateix, és una altra cosa, és el disseny d'una vegada per totes, després de 15 o 20.000 anys de civilització, d'un model de producció que sigui realment diferent del neolític, i que no sigui basat en la descoberta d'un lloc de caça i amb l'externalització d'un residu, sinó amb la reproducció d'un cicle relativament tancat pel que respecta als materials i pel que respecta a l'energia, que per definició ha de ser obert, que es basi no en una energia limitada, com és la fòssil, sinó en una energia, diríem-ne, que respon a un flux il·limitat, que és d'alguna manera l'energia solar. L'estratègia productiva dels humans atorga un paper fonamental al transport, sigui el transport de mercaderies, de productes, de matèries primeres o de productes manufacturats, sigui el transport de persones. La invenció de la màquina, del motor, és ben dit, ha permès doncs exaltar les possibilitats lligades al transport. Ara bé, les necessitats de transportar coses estan en raó directa als punts que cal connectar entre ells. Es veu de seguida que segons quina opció territorial o urbanística facis, els moviments necessaris per fer funcionar la màquina econòmica seran més o menys intensos. Per tant, les opcions urbanístiques successives que es van prenent prefiguren fatalment com serà l'estructura del transport i d'una altra banda com serà la demanda d'energia per satisfer les necessitats d'aquest transport. El transport col·lectiu maximitza l'eficiència en principi, perquè amb un esforç tractor petit mou moltes coses, moltes persones o moltes mercaderies. Per tant, en principi, en situacions com l'actual de gran densitat de demanda, és interessant. No? Però té una exigència, i és que la densitat de les estructures urbanes sigui mínimament alta, perquè si no funciona com a tal transport eficient. Els recorreguts esdevenen molt més llargs, per tant els temps també s'incrementen, i al final, a conseqüència d'aquest increment del recorregut, també l'increment del consum, amb la qual cosa acabaríem no resolent res. Això ens retroteu al tema de l'urbanisme. Només unes estructures mínimament compactes fan plantejable el transport en comú eficient. A Barcelona, TMB és el que ens mou.